Comencem aquesta presentació, que és sobre un consorci que hem portat a terme amb un projecte internacional europeu, Erasmus+, que ha tingut com a fil conductor l'avaluació formadora. Aquest projecte ha estat creat a partir de les necessitats i els objectius de 3 centres educatius de Santa Coloma: l'Escola Tanit, l'Escola Joan Salvat Papasseit, l'Institut Torrent de les Bruixes i el Centre de Recursos Pedagògics que l'ha coordinat. En aquesta presentació veureu que es tracta d'un projecte europeu que es diu Mobilitat de persones per motius d'aprenentatge. Els projectes europeus poden incloure mobilitat d'alumnat, poden servir per crear materials. En aquest cas, el nostre, com que el coordinàvem al CRP, era de formació de professorat. I el fil conductor ha estat l'avaluació formadora, és a dir, la regulació de l'aprenentatge per la millora de l'adquisició de competències bàsiques. Regular l'aprenentatge i usar unes metodologies més actives, que l'alumnat estigui actiu i en el centre, com això els pot ajudar. Aquest era el nostre interès comú. I els centres que els van fer la proposta van ser centres que, d'una banda, tenien aquesta inquietud o aquest interès de l'avaluació formativa formadora. Són centres que també formen part de la xarxa de competències bàsiques on aquesta qüestió s'està treballant des dels últims cursos. Són centres amb una alta complexitat i diversitat, tot i que això és una característica molt comuna a molts centres nostres de Santa Coloma, i que havien expressat en diverses ocasions i de moltes maneres el seu interès per formar part d'un projecte internacional. Un gran interès per la internacionalització del seu centre. I són els que van acceptar. I aleshores, a partir d'aquí, vam tirar endavant. I ens vam posar d'acord en què era allò que ens unia. I el que ens unia, tornem a dir, aquest interès per conèixer experiències d'altres països, tant els sistemes educatius com resolen les qüestions que tenim en comú, que tenim de diferent, omplir la mirada, obrir la mirada. També l'interès comú de millorar l'autonomia de l'alumnat en l'aprenentatge, millorar la seva autoestima. A Santa Coloma ens sembla fonamental que un alumne pugui prendre decisions sobre com està aprenent i sobre el seu propi progrés. I pensem que aquest progrés acadèmic també és progrés social i un procés d'emancipació, en definitiva. Aleshores, ens hem organitzat en forma d'un grup de treball a Santa Coloma, on hem compartit una lectura base, que ha estat el llibre Avaluar i aprendre un únic procés, l'autora del qual és la Neus Sant Martí, us posem aquí la referència, després quedarà a la presentació, un diàleg sobre les qüestions que aquest llibre ens va anar provocant i ens va anar ajudant a reflexionar, i sobretot en el moment que fèiem mobilitats, que viatjàvem a altres països per fer observacions d'aula o cursos de formació, compartir l'experiència. Això ha estat el focus del grup de treball. I després les mobilitats, que han consistit en el que s'anomena en anglès job shadowing, que és anar i fer com d'ombra d'un altre professor i seguir les seves classes, les seves aules, observar la seva manera de treballar, també parlar amb la coordinació del centre per saber com es formen, com treballen internament, i després cursos formatius que tenien com a fil conductor o bé l'avaluació formadora o bé les metodologies que afavorien aquest tipus d'avaluació o de treball regulador de l'aprenentatge. Molt ràpidament, que no penseu que ens ho inventem, les mobilitats que s'han pogut fer han estat a Londres, al Regne Unit, on ha viatjat una professora del Torrent de les Bruixes i allà ens explicarà els aprenentatges ràpidament que més l'han impactat. A l'Institut Sant Thomas Aquinas de Glasgow, d'Escòcia, per tant, també estem a les Illes Britàniques, i ens ha assessorat la Neus Sant Martí els contactes que ella té i el treball que ella ha fet en la línia. Aquest món més anglosaxó és el que està aprofundint en aquesta avaluació formadora formativa, que no és tan freqüent a Europa. No hi ha gaires llocs on es treballi. Aleshores ens vam contactar amb aquest centre i ens van acollir. Ens van acollir molt bé i ens van fer un lloc a les seves aules, cosa que ara s'està posant molt complicat. També vam poder viatjar a Finlàndia, tot i que això ens va enxampar, aquest viatge que va fer una persona del CRP, la Diana Ruiz, i també del Salvat Papasseit, un altre mestre, va quedar
ara ens ho explicarà ella, el segon dia ja va començar tot el confinament. Després, 2 cursos de formació, una a Islàndia i una a Dinamarca, on van anar una mestra de l'escola Joan Salvat Papasset i de l'escola Tanit. Ja veieu quines postals més fantàstiques. I ens queden pendents 2 mobilitats de job shadowing també, de visites d'observació d'aula, que veurem si les podem dur a terme abans de l'agost. Molt bé, doncs sense més preàmbul, traiem ara aquesta presentació i ens agradaria molt iniciar una conversa amb tots els companys del Consorci sobre com hem fet la transferència als centres. És a dir, quin era el nostre pla de treball inicial a cada centre, que ens movia, quins eren els objectius, i pot començar qui vulgui. Qui vol, no sé, Montse, per exemple, de l'escola. Bé, sí, jo mateixa. Bona tarda. Doncs nosaltres, bàsicament, el que ens va mobilitzar va ser el gran objectiu de la millora de la pràctica educativa. Llavors, aconseguir això que fos un aprenentatge més competencial i no podíem deslligar el que era l'avaluació d'aquest canvi. Llavors, a l'escola ja fa temps, com bé s'ha dit, que som també membres de la xarxa, havíem començat i estem fent uns canvis metodològics i va arribar un moment en què la necessitat que ens vam trobar era de canviar l'avaluació perquè no podíem continuar de la mateixa manera. I bé, va ser llavors també quan se'ns va proposar realment formar part de l'Erasmus. Això va ser el motor principal. D'acord. Maria, vols continuar tu? Continuo jo. Vale, hola. Doncs la nostra escola, l'Escola Tanit, ja porta un recorregut ja en la reflexió i la posada en pràctica de l'avaluació formadora. Ja fem el fet de tenir 2 docents a l'aula, fem modelatge entre iguals, especialment entre els mestres nous. I la idea de formar part de l'Erasmus, a part de tot això que heu comentat, era ampliar la perspectiva sobre l'avaluació, conèixer altres models educatius i sentar una miqueta més les bases, la cultura de centre del Tanit al voltant de l'avaluació i, sobretot, compartir i conèixer altres experiències i continuar aquest camí que ja fa temps que vam iniciar sobre l'avaluació. Doncs, no sé, Mercè, vols... Sí, nosaltres al Torrent també una mica en la mateixa línia, no? Doncs fa temps que estem treballant amb el tema de projectes globalitzats, canviant la metodologia, transformant la nostra metodologia docent a l'aula, però no ens acabava de perfilar del tot el tema de l'avaluació. I quan se'ns va presentar aquesta oportunitat d'aprofundir en aquest tema de l'avaluació perquè l'alumnat aconsegueixi o assolís les competències bàsiques, doncs ens va semblar un tema molt interessant i per això ens vam involucrar en aquest projecte. Molt bé. Doncs la segona part que volíem comentar és a vosaltres, com a centre, les persones que heu pogut fer la mobilitat, i com a centre, en què faríeu èmfasi que us ha aportat? Quin aprenentatge destacaríeu o quins aprenentatges que vosaltres abans els teníeu així com intuïts però que ara ho heu assegurat o heu conegut per primera vegada, us heu aportat més idees de les que teníeu? No sé, Dolors? Bona tarda. El que voldria dir és que principalment el que m'ha aportat és la realitat. Normalment, quan volem enfocar un canvi, ens documentem, fem teoria, llegim, però el fet de realitzar la mobilitat m'ha donat l'oportunitat de veure-ho in situ i de tocar, d'esquitxar, d'estar allà davant i veure com l'alumne percep aquelles eines que s'utilitzen perquè l'avaluació sigui formadora, no només sumativa i de recollida de dades. I en aquest sentit estic molt contenta. No sé, el Dani, si voldria dir alguna cosa més. Bé, hola, sí, bona tarda. Doncs jo vull afegir el que ha dit la Dolors, que en el sentit aquest de l'avaluació formadora, aquestes decisions
que fonamentalment les pren la persona que està aprenent, doncs a Glasgow això era un èmfasis bastant clar. Tota la línia de professorat treballava en la mateixa línia de mostrar els objectius d'aprenentatge a l'alumnat constantment, en qualsevol tema, en qualsevol unitat, qualsevol assignatura. D'aquesta manera, aquell alumne té molt clar què ha d'aprendre i què serà capaç de fer. D'acord? Llavors, això és perquè aquests objectius s'estan compartint constantment i això és un fet que portat a l'aula, implementat a l'aula, doncs dona els seus resultats perquè és una manera que l'alumnat rep aquesta informació per part del professorat i ho agraeix. O sigui, des del punt de vista de l'àmbit de les ciències, que és el que em pertoca, doncs es pot constatar una millora d'aquest assoliment seguint aquesta metodologia, aquest mecanisme d'ensenyar els objectius d'aprenentatge. També a Glasgow ells posaven molt d'èmfasis en que l'alumnat fes una reflexió de com estava aprenent i de què estava aprenent. Llavors, després de cada sessió es feia una pregunta perquè l'alumnat donés un feedback de com havia estat aquella sessió, quines eren les seves sensacions, i això va ser molt, molt enriquidor. Com dic, aquesta pràctica generalitzada a Glasgow, en aquell institut, doncs, va donar eines perquè aquí després es pugui portar. Nosaltres, la nostra escola també, és que estem completament d'acord. Què ens ha portat a poder estar en el consorci? Doncs poder veure models pràctics d'Europa. Doncs nosaltres hem tingut la sort de poder fer dues opcions, que una era la pràctica, el que era la formació en el treball cooperatiu, que també està molt enfocada al que és l'avaluació reguladora. I tal com diu el Dani, doncs bàsicament això, la importància de poder compartir els objectius perquè realment pugui haver un aprenentatge conscient. Llavors aquí veiem que el desig de millorar la pràctica docent ens porta a observar a través de l'Erasmus uns models de pràctica a Europa. El fet d'haver fet aquestes mobilitats i haver pogut observar in situ, realia, què s'està fent a d'altres llocs d'Europa, veient que bàsicament estem treballant el mateix, ens ha portat al centre la necessitat de fer uns claustres pedagògics de transferència de tota aquesta informació que està lligada també amb la xarxa de competències bàsiques i ens porta a una reflexió. I què més ens aporta? Doncs anar canviant el que és l'avaluació perquè sigui realment una avaluació reguladora i competencial. Llavors, en aquest cas, nosaltres vam anar a Finlàndia i passo la paraula a la Lídia, que ens explicarà més concretament què és el que va observar a Finlàndia en referència a l'avaluació formadora. Molt bé. Hola, bona tarda. Doncs sí, jo us explicaré què és el que vam poder observar a Finlàndia. A Finlàndia vam tenir l'oportunitat de veure com feien un informe implicant a les famílies i ho feien de la següent manera. El docent llegia un aspecte a avaluar i llavors l'alumne marcava amb una estrella quin era el grau d'assoliment que ell considerava que havia adquirit. Seguidament ho feia el docent i s'establia un feedback entre el docent i la família i s'aportaven propostes de millora. Aquesta experiència ens va ajudar a comparar aquest informe amb el que fem actualment al Salvat. I és que el Salvat també fa un informe on impliquem a les famílies. El que fem és que un grup d'alumnes elaboren els criteris d'avaluació i seguidament marquem amb una creueta quin és el grau d'assoliment que ells consideren que han tingut. Després, els alumnes contesten a la pregunta què pensen que poden millorar i com pensen que ho poden millorar. I seguidament el mestre fa un retorn tant a nivell oral com escrit i dies després el retorn el fan les famílies. Per tant, després d'aquesta experiència a Finlàndia, hem pogut reflexionar i hem considerat que potser el nostre informe, tot i que funciona molt bé, el podríem millorar. I és una de les tasques que tenim pendents després d'haver fet l'Erasmus.
No se t'escolta, Manuela. Ah, perdó. No, em deia, sí, Maria, que em semblava que volia afegir alguna cosa. No sé. Sí. Jo volia compartir que un dels punts forts en el Tanit, així com compartia la Montserrat, és el fet del traspàs al claustre. Que en el grup de treball hem reflexionat un munt, hem compartit les nostres mobilitats, les experiències dels centres que ja fèiem, que fem, però el fet de fer el traspàs i prenent consciència d'alguns aspectes de la formació de Finlàndia, de Dinamarca, que vaig poder realitzar, que ho hem exprimit bastant en el col·le, per no dir moltíssim, va ser el fet d'involucrar a tothom a la pràctica de l'avaluació formadora. És a dir, s'han fet diversos claustres i s'ha fet ús d'eines, tant de seguiment, de recollida de dades, i fent preguntes escalades, és a dir, eines que ajudaven a dialogar, a promoure la reflexió i concretant, que és un dels punts forts que crec que hem aconseguit com a claustre, el fet de consensuar, definir, acordar diferents aspectes de l'avaluació, tenim ja un imaginari comú i aleshores a la pràctica a l'aula ja podem parlar el mateix idioma al voltant de l'avaluació. I gràcies a aquesta entesa, a aquesta mateixa mirada de tot en el claustre, hem pogut elaborar uns guions d'observació posant el focus a l'avaluació en metodologies específiques de la nostra escola. I això ens assegura la sostenibilitat i d'aquesta mirada, malgrat la mobilitat del claustre i també això, una comprensió, una consciència compartida sobre l'avaluació. Crec que és el punt fort que hem pogut extreure de tota aquesta feina del grup de treball. Maria, vosaltres heu fet observació entre iguals, entre vosaltres, no? Us heu observat, no sé si la resta també heu tingut ocasió de fer alguna observació a l'aula d'un altre. Heu pogut fer algun, com job shadowing intern? Sí? Sí, en el Torrent també ho hem portat a la pràctica i és algo que ens hem portat que molt enriquidor, perquè hem intentat involucrar, com deien les companyes, no tot el claustre, però la majoria de persones d'una manera voluntària, perquè sempre funciona millor el job shadowing, sobretot dins el nostre centre i entre iguals, i són companys, quan aquesta observació es fa de manera voluntària i entre o companys de departament o persones afins, i quan es pacta davant mà aquesta observació entre iguals. També no només has de pactar amb la persona, sinó també pactar una mica quins són els objectius, quines són les coses que observarem, per tal sempre que tothom estigui còmode i tenint en compte que totes les observacions són vàlides, tot és correcte, no anem a fiscalitzar a ningú, sinó que anem a compartir les nostres experiències i aquelles coses que ens siguin enriquidores i les puguem aplicar en el nostre dia a dia. No? I nosaltres en aquesta línia ho estem treballant ara en el Torrent. Doncs, com que el temps és bastant justet ara, en aquest primer moment, voldríeu fer alguna síntesi de com veieu aquest treball, com pot continuar, què us quedaria per fer? Segurament són moltes les coses, però destacaríeu alguna que teniu clara, que continuaríeu fent el curs vinent? Jo lligaria una mica amb el que ha estat dient i que també ha estat dient la Maria. Vull dir que és bàsic, el que s'ha de continuar és continuar compartint per tenir ben clar què entenem a les escoles de manera compartida, de què entenem per avaluació, què entenem per objectius d'aprenentatge i aquesta necessitat també de fer aquest acompanyament dels mestres els uns als altres. Per tant, jo crec que s'ha de continuar amb aquest compartir, amb aquesta transferència, amb aquesta reflexió conjunta i compartida i en el nostre cas, en concret, per poder arribar a una avaluació que sigui triangulada i que hi hagi un feedback entre la tasca del docent, entre l'alumnat i entre l'alumne, per poder tirar endavant amb aquest aprenentatge conscient i compartit
i que sigui realment regulador. A Encara mi queda tasca m'agradaria per fer, afegir... però mica en mica. A mi m'agradaria afegir també que nosaltres hem notat que necessitem treballar de la mà les escoles i els instituts, perquè ens hem de transferir tota aquesta feina que a les escoles es fan i que nosaltres fem. Nosaltres als instituts rebem els alumnes una mica més tard, no? Doncs si està a primària, estem treballant d'aquesta manera, doncs consensuar i fer aquesta transferència molt més fàcil, no? I més coordinada, en coordinació entre primària i secundària, perquè tota aquesta feina que tots estem fent doncs, vagi a bon port. Maria, vols dir alguna cosa sobre la sostenibilitat d'aquest projecte en el vostre centre? Com la visualitzeu o com l'heu planificat? Doncs fent el recull de les impressions també, o sigui, no parlo per mi, sinó també parlo pel claustre, que hem demanat molt, això de compartir objectius i el feedback ens ha calat i ho estem posant molt en pràctica i ens arriba, tenim aquest retorn del claustre que hi ha una major consciència dels aspectes de l'avaluació formadora que hem treballat i que estem començant a organitzar, a tenir instruments que ens ajuden a posar ordre i a poder fer aquest traspàs, aquest compartir que esteu comentant i d'aquesta manera, sigui que sigui el que hi hagi en el centre, pugui haver-hi aquesta mirada que trobem fonamental a l'hora de realitzar la nostra pràctica a l'aula, a l'hora d'aprendre, doncs tenir molt conscient el valor de l'avaluació i de fer-ho d'una forma, doncs això, que sigui formadora i sigui reguladora de l'aprenentatge. Sí, depèn de les sessions, sí, que sembla molt fàcil, però en un Erasmus és complexa, no? Perquè es mouen unes quantes persones, però després que tot el claustre això s'ho faci seu, aquí hi ha molt de treball, molta d'art i molta habilitat per fer còmplices a la resta, per traspassar el l'interès. També això que deia la Mercè, que això, els observar-nos uns als altres. Clar, jo entenc que a secundària serà molt diferent, que és això que comentaves. A primària, per exemple, al nostre col·le, com tot és molt personalitzat a cada centre, les experiències, com ja estàvem acostumats a tenir 2 mestres a l'aula, s'ha integrat i aleshores ha quallat tot d'una manera molt orgànica, molt dinàmica i realment hem exprimit moltíssim el grup de treball i el que ens queda encara. Clar, quan hi ha un camp abonat també és més fàcil, no?, que les llavors. I els instituts a vegades ho tenen una mica més complicat, però bueno, anar fent. Doncs hauríem d'anar tancant la presentació i ens agradaria molt poder sentir la Neus, que ella sempre és atenta i ens ajuda molt a posar paraules, a vegades, en els neguits. Què destacaries del que hem dit, Neus? Jo destacaria, primer, a nivell personal, que per mi també ha sigut un enriquiment molt gran, el poder conèixer. Jo no he pogut fer els viatges, però sí conèixer les experiències de tots i crec que ha sigut molt interessant. Jo remarcaria això que dieu de la importància de l'observació entre iguals, que heu vist, vull dir, en aquest cas vosaltres heu observat a companys, però que al mateix temps destacaria que potser el que acaba de fer-ho, d'enriquir-ho, ha sigut les discussions que també, el compartir-ho entre nosaltres, el parlar-ne, reflexionar, llegir. O sigui que és aquesta idea de que la formació és reunir aspectes pràctics, d'observar, i això és important, i al mateix temps de reflexionar i de fonamentar-nos una mica en lectures o en coneixements d'altres. Jo crec que això ha sigut interessant. I també una cosa que voldria remarcar, que em va semblar molt important de les coses que hem arribat a compartir, ha sigut que en aquesta observació entre iguals que hem fet en diferents centres, en general els centres tenien un projecte comú, o sigui que realment era un projecte de centre, no era un docent que ho feia i els altres no, sinó que era una cosa compartida a nivell de centre, però tot i estar compartit, les diferències. O sigui, com el professor, diguem-ne, del curs A i el del curs B ho aplicava de manera diferent i es va poder també veure, que ho vau poder comprovar, que no sempre, vull dir que al final els factors que fan que una estratègia educativa funcioni més o una pràctica educativa funcioni més
són complexes, o sigui, no és només aplicar una tècnica, no és només compartir els objectius, sinó la manera com els comparteixes, com ho fas, doncs tot això està molt interrelacionat i que no es pot separar d'una cosa a l'altra. Per això costa tant en educació trobar evidències clares dels resultats, perquè, esclar, tal com ho fa un docent no és igual com ho fa el company, i llavors aquí trobar aquests matisos, aquestes variables, però això l'observació us ho ha permès. Jo crec que això ho remarcaria com un aspecte molt interessant. I bé, i també felicitar-vos en general per aquest esforç de compartir-ho amb els companys, que és, com deia la Manuela, és el més difícil. Quan fas aquests viatges moltes vegades o aquests intercanvis, va molt bé a la persona que hi va, però costa molt que sigui una cosa compartida amb els companys, que a vegades en l'educació diuen aquest ha tingut el privilegi d'anar i es desconfia. Però en aquest sentit jo crec que ha sigut una experiència molt bona i que valdria la pena compartir-ho també amb els altres centres de Santa Coloma perquè sigui útil per a tothom. Exacte. I aquest seria com també, ja per acabar, la proposta de continuïtat. El nostre compromís en el projecte era formar-nos, dialogar, reflexionar, observar, perquè hi ha matisos que si no els veus no es poden recollir per escrit, com diu la Neus. No és una estratègia, sinó que dius fer preguntes interessants, constructives i reflexives. Dius, i com es fa això? I quan veus una mestra que les fa i una que no les fa, pensant-se que les fa, dius, és això. Aquesta és la diferència. O sigui que hi ha coses que venen per l'observació. Però també el tercer compromís és compartir-ho amb la zona, amb Santa Coloma de Gramenet. I, per tant, el curs vinent, com a consorci i com a centre de recursos pedagògics, sí que oferirem un seminari on el fil conductor sigui feedback, regulació d'aprenentatge i on compartirem els aprenentatges concrets de les observacions que hem fet.